L'ordinador. Quan accionem l'interruptor d'un ordinador, el que fem és posar en marxa una complexa maquinària composta per diferents circuits electrònics. Cadascun d'ells té un seguit de funcions pròpies i perfectament sincronitzades amb la resta de circuits. Aquests circuits electrònics formen el maquinari, però pel seu funcionament és necessària una seqüència d'instruccions, el programari. D'on ve? Per poder-nos aproximar una mica més al seu funcionament, dividirem el conjunt en 4 parts principals. Si mirem a l'interior de l'ordinador, veurem el processador o unitat central de procés, que és l'encarregat d'executar les dades. També hi trobem els elements de la memòria, que actuen com a magatzem de les dades, tant si estan pendents de processar com si ja han estat executades. Els ports d'entrada. Els ports d'entrada permeten connectar-hi elements perifèrics que proporcionen a l'ordinador informació externa per a processar-la o emmagatzemar-la. Els ports de sortida. Els ports de sortida segueixen el camí contrari i permeten que la màquina es comuniqui amb l'usuari per mitjà d'uns altres tipus d'elements perifèrics. Elements perifèrics. La impressora, el monitor, el teclat, el ratolí, els altaveus, l'escàner, el mòdem extern i d'altres dispositius són elements generalment externs a l'ordinador que completen les seves prestacions. Aquest conjunt d'elements, però, no és suficient perquè es puguin realitzar les funcions específiques dels ordinadors, ja que és necessari també que cada dispositiu tingui una sèrie d'instruccions per un correcte funcionament, el programari. Tots els ordinadors tenen bàsicament la mateixa estructura interna, encara que prenguin formes i formats molt diferents entre ells.